la gent que vol el mateix que jo vull. Ho hem d'aconseguir nosaltres, perquè si de vostès, majestats, depèn la cosa, vostès, monàrquics ancestrals, concedir-nos una república, no, home, no cal que s'hi esforcin. En definitiva, jo el que els demano és que facin com els Borbons, que en comptes de donar ens robin. Aquí teniu la llista de coses de les quals em destendria ben gustós. Obrin ses majestats ben obert el sac. Els jutges de l'Audiència Nacional, al sac. Els jutges del Tribunal Constitucional, al sac. La Fiscalia General del Estado, al sac. La Junta Electoral, al sac. Les forces d'ocupació, al sac. La família reial, tota ella, al sac. La Covid o el coronavirus, que per alguna cosa també porta corona, al sac. Els presumptes esquerrans de Madrid que diuen que són roig i republicans i que el nacionalisme és caca, però sobretot ho és el nacionalisme dels catalans, al sac. Els presumptes esquerrans de Madrid que diuen que són roig i republicans i que asseguren que coneixen persones a Catalunya que no tenen ni puta idea de castellà, al sac. Els presumptes esquerrans de Barcelona que diuen que són roig i republicans i que diuen que parlen en castellà perquè així arriben a més persones i anar fent, al sac. Els polítics que diuen que són independentistes però que ara no toca, al sac. Els poetes que un dia van escriure que la llibertat és un rei sortint en tren cap a l'exili i després perden el cul per rebre de mans del monarca un premi de merda, al sac. Els que apliquen el 155 de manera encoberta, al sac. Els que assumeixen la gestió del 155 i diuen que qui dia passa any empeny, al sac. Els que posen els interessos del seu partit per damunt del país, al sac. I ara, majestats, que ja teniu el sac ple, què n'heu de fer del sac? Majestats, a prendre pel sac.